més enriquidores les tradicions de veritat-lo. El nostre poble sempre ha estat un poble treballador, discret i solidari. És amb aquestes premisses que hem superat totes les crisis que Benicarló ha passat. I així és com superarem l'actual crisi. Perquè els benicarlandos ens caracteritzem per voler ajudar els nostres veïns, a tothom que necessita el nostre suport. I és per això que volem dedicar aquesta actuació a dues entitats que es dediquen a ajudar els altres. Per una banda, als que tenen problemes econòmics i per altra, als que necessiten ajuda a causa de la malaltia més greu de l'actualitat. Agraïm des d'ací a tots els voluntaris del menjador social i a l'Associació Espanyola contra el Càncer. El primer aplaudiment que és per a tots ells. Gairebé tot allò que s'ha escrit sobre la història de Benicarló s'ha mostrat la importància que ha tingut la influència de la immigració i l'emigració en la transformació cap a un Benicarló, que primer va ser una alqueria per a convertir-se poc a poc en vila i després en un poble fins a arribar a l'actual ciutat, el Benicarló d'avui. Les circumstàncies dures que va patir la nostra població durant un període de temps entre malalties i epidèmies i guerres, però també les èpoques de bonança, és el que aquesta nit intentarem reflectir. Volem mostrar-vos un poc quines eren les condicions de vida de qualsevol família treballadora, jornalera, benicarlana. Parlem d'una societat que rebia els ingressos fonamentalment del treball del pare al camp, que recollia principalment raïm, cereals, olives, ametlles o garrofes. En alguns casos, la dedicació estava destinada a treballs casolans. Unes cadires de boga o d'espart, una taula, la safa de llavasse, els aparells de cuina i una màrfega de pellirofes o un catre de fusta era tot el que generalment es tenia a casa. El dia de la Verge del Carme, tots tornaven més prompte de l'habitual a casa, després de treballar, per tal de participar de la festa que els veïns preparaven. Amb tots vostès, el ball del carrer del Carme.